En una mezcla de emoción y alegría, rebía Charo Miralles, la candidata a la alcaldía de Benicarló pel Partit Socialista, el resultado del escrutini de las elecciones municipales, que situaven a la seva formació com la força més votada, en un total de 3.380 vots y una diferència al seu favor de 300 enfront al Partit Popular, que és la segona força. El repartiment de regidors quedava de la següent manera: 7 per al Partit Socialista, 7 per al Partit Popular, 4 per a Compromís Esquerra Republicana i 3 per a Ciutadans. La emoció va anar increciendo a la seu del Partit Socialista de Benicarló a mesura que s'anaven coneixent el recompte de vots i finalment va estallar l'alegria. Les primeres paraules de Miralles van ser d'agraïment a tots els que van estar en els col·legis electorals durant la jornada i a tots els que van participar a la gran festa de la democràcia. Primer que res, voldria donar les gràcies a tota la gent que ha estat a les taules durant tot el dia, a tots els interventors, apoderats, presidents de taula, tota la gent que ha participat en esta gran festa de la democràcia. De veritat que penso que hem treballat moltíssim per a tindre un govern com el que tindrem. Sembla que hem guanyat les eleccions, estic que no ho puc creure. Benicarló per fin tindrà un govern d'esquerres, després de 6 legislatures seguides guanyant el PP. Ha sigut la gran davallada del PP, que ha passat d'un 50% de vots a menys d'un 30, un 27%. De manera que moltíssimes gràcies a tots els benicarlandos, als que ens han votat i als que no ens han votat, i de veritat que pensem deixar-nos la pell per a aquest poble seguisca endavant. Moltíssimes gràcies a tots. Estic molt emocionada. Claro, esteu en empat en el Partit Popular i som obligats a pactar. Sí, sí. Crec que ara és hora de sentar-nos en les altres forces polítiques. No tinc per què ocultar-ho. Penso que el pacte natural és pactar en Compromís Esquerra Republicana, de manera que els 7 regidors nostres i els 4 d'Esquerra Republicana seran 11 regidors que tindrem, que ens donarà una majoria per a governar. De manera que Benicarló ha votat el canvi i així serà. Realment, després de 6 legislatures de majories absolutes del Partit Popular, estem molt contents de com ha anat tot. Hem fet una gran campanya, penso jo. Dono gràcies a tot l'equip, des del director de campanya a tota la candidatura, que hem treballat molt, molt, molt. Tot el món coincidia en que teníem una gran candidatura i que a més havíem treballat moltíssim per obtindre un bon resultat en aquestes eleccions, i no només hem tingut un bon resultat, sinó que ha superat totes les expectatives. De veritat que no pensava que guanyaríem les eleccions. Estava convençuda que tornaria a guanyar el PP, però també estava convençuda que tindríem un bon resultat. Això és molt més millor del que pensava. Moltíssimes gràcies. I a més, ja era un bon col·lectoral a nivell de tot l'estat. Sí, això pareix. Sembla que per fi s'ha castigat el PP les seues polítiques, sobretot aquí al País Valencià. Estic molt contenta que per fi tindrem un president de la nostra comarca. Espero que Ximo Puig sigui el president, i a més a tot l'estat, tot el que ha fet el Partit Popular li ha passat factura, i realment penso que s'ho mereixen. L'empat entre les dues forces més votades, Partit Socialista i Partit Popular, fa presumir que els socialistes optaran per pactar. En aquest sentit, Miralles avançava que el pacte natural és amb Compromís d'Esquerra Republicana, de manera que els 7 regidors socialistes i els 4 de Compromís sumarien els 11 que els donaria la majoria per governar. I també celebrava aquest augment de vots, doblava el número de regidors el grup Compromís amb la candidata Marta Escudero. Bé, i ara ens trobem en la gent de Compromís, que tal com han anat les votacions en el dia d'avui en la ciutat de Benicarló, doncs serà la tercera força política d'aquesta ciutat. Tenim nosaltres a Marta Escudero, la cap de llista. Marta, enhorabona. Gràcies, bona nit. Bona nit. Vos ho esperàveu o què? Sí, ens esperàvem bons resultats, però que la conjunció d'altres factors ens dona molt bon resultat, encara més. Vull dir, la cosa està molt, molt millor en perspectiva del que pensàvem en un principi. Les forces esquerres pareix que estan pujant moltíssim, eh? Sí, jo crec que Benicarló ha parlat, ara Benicarló volia canvi i Benicarló necessitava un govern d'esquerres, un govern de progrés, i en les votacions jo crec que ho ha deixat ben clar el que vol per a un futur de Benicarló. Realment esperàveu 4 regidors? Sempre està la il·lusió, estàvem, no? A veure, havíem fet una suma responsable de Compromís Esquerra Republicana, per tant, pensàvem que la suma de 2 ens podia donar 3. Si Benicarló rebia bé este projecte, doncs podíem arribar a 4. Però, com dic, la davallada del PP doncs ens dona com a un futur molt més bonic del que podia ser només els 4 en un PP molt més alt. Perdem les majories absolutes de dretes, amb la qual Benicarló crec que ha arribat el moment del canvi, ha arribat el moment del govern d'esquerres, i estem molt, molt contents. Això, bueno, pràcticament s'ha donat com a fet ja que els pròxims 4 anys seran forces esquerres les que manaran en el consistori, no? Sí, ja dic, nosaltres hem fet la suma responsable en quant a partits a l'hora de presentar-nos, a l'hora de candidatura. Ara haurem de sentar-nos en la taula i pensar
començar a veure quin és el pacte responsable que hem de fer per tal de fer arribar al govern aquesta voluntat del poble que demana això, un govern d'esquerres, govern de progrés, a Benicarló i el canvi que ja demanàvem. A nivell de la Comunitat Valenciana, com us han anat les coses? Saps algunes dades? Pues hem vist una miqueta a nivell de València Ciutat, que pareix que la cosa Joan Ribó està fent les coses molt bé, i la veritat que com he estat una mica en els mitjans de comunicació no m'he pogut enterar molt bé com està el tema, ara mirarem, però suposo també que la pujada serà molt bona. Bueno, a partir d'ara tens responsabilitats molt grans, eh? Sí. El que te ve per davant. M'estreno, com si diguem, en la política municipal, en cap de llista, i comencem en responsabilitats grans. Són la força que té la clau que determinarà aquest govern de Benicarló i, per tant, assumirem amb tota la responsabilitat este repte que se'ns presenta per davant. Quin pas penseu pegar més endavant per a complir el programa que heu presentat? Pues primer ens haurem de sentar amb l'altra part de govern d'esquerres a veure com podem conjugar una miqueta estos dos programes electorals, a veure si és factible esta unió per tal d'aportar un govern amb responsabilitat, amb coherència a Benicarló i veurem, a veure com van les coses. Enhorabona, Marta. Gràcies. A la seu del Partit Popular, Juan Antonio Mañá, el candidat assumint resignació el resultat de les urnes, dient que el poble ha parlat, va lamentar no poder dur a terme el seu projecte, tot i això va destacar l'elegància amb la qual van encaixar este desenllaç electoral, perquè van ser els primers en felicitar a la guanyadora de les eleccions, Charo Miralles. A veure, jo penso que nosaltres hem fet una campanya seriosa, tenim un projecte, la veritat és que penso que ben plantejat i ambiciós, però crec que els resultats ja no només a nivell local, sinó a nivell provincial, a nivell autonòmic, denoten que no ha sigut un tema d'exclusivament responsabilitat local, vull dir, se tracta d'una coyuntura general. Penso, jo sempre he dit que sóc un defensor de lo que és la regeneració democràtica, penso que ens hem de plantejar la forma com hem estat fent la política ara, ja que fer la política d'una altra forma. Nosaltres hem intentat donar aquest missatge, quizás haguéssim arribat un poc tard, però penso que a nivell estructural, a nivell de partit, el missatge s'haurà recibit alto i claro, i n'hi ha que canviar de fer les coses, no? La forma de fer les coses. Jo m'alegro de que s'hagi desarrollat una jornada en la tranquil·litat i en la participació que hi ha hagut, i òbviament a respectar el que són els resultats electorals. Nosaltres estarem a disposició de qualsevol cosa que sigui bona pel poble, en el supost de que n'hi hagi pues, un pacte de legislatura entre el Partit Socialista i Compromís, i en definitiva, si en algo podem col·laborar perquè sigui bo per Benicarló, doncs ahir mos tindran al seu costat. A veure, jo penso que a nivell local no hi ha política, a nivell local hi ha gestió. Sí que és cert que intervé la política en el moment de que se fan les eleccions, pel moment de determinar qui se consideren les persones més aptes per efectivament portar aquesta feina de gestió. Benicarló ha decidit que considere que hi ha unes formes polítiques, unes formacions polítiques que estan en condicions de poder portar endavant un projecte. Si hi ha coses bones, doncs, com repeteixo, nosaltres estarem al costat d'ell sempre pensant en el que sigui millor per Benicarló. Per suposo, nosaltres hem tingut una representació que és important. Penso que nosaltres com ciutadans, que entenc que part del que és la gent que podia estar votant-nos a nosaltres, doncs, per un tema, de, com dia antes, del descontent generalitzat, ha pogut decantar-se que va estar nova formació política. Som conscients de que doncs, hi ha molta gent que els hagués pogut recolzar en ells, que en una situació distinta ens hagués pogut recolzar a nosaltres, però encara així, penso que hi ha hagut un missatge pues, de molta gent nostra o de votants nostres que hagin determinat el que hi ha unes formes distintes de fer les coses, i per supost que s'ha recibit el càstig, però com deia antes, penso que el missatge s'ha rebut alto i claro, i el que hi ha que plantejar-se és que hi ha una forma distinta de fer les coses, i penso que hi haurà qui tindrà que prendre les seues mesures. També Ciutadans, que era la primera vegada que concorria a les eleccions municipals, la candidatura que encapçala Benjamín Martí a tres representació al ple, amb tres regidors, i junt amb Benjamín Martí, el senyor Juanjo Cornelles i José María Comte formaran part d'esta corporació municipal. També vam estar TVU a la seu de Ciutadans.
Bé, ara ens trobem en la sede de Ciutadans, estem en el seu capellista, Benjamín Martí, que veiem que acabeu de fer un brindis, això vol dir que hi ha satisfacció pels resultats, no? Bueno, sí, nosaltres, lo primer per nosaltres era important entrar en l'Ajuntament, no és fàcil un partit que s'ha format en tan poc temps i tan de pressa aconseguir representació, érem conscients de que anava a ser difícil, comptàvem en un escenari de 3-4 concejals, bueno, al final són 3, estem satisfets, ja estem dins. Hi ha sorprès alguna cosa d'aquestes eleccions, tal com ha quedat la cosa? Bueno, sí, el resultat ha sigut bastant sorpresiu, el PP ha baixat molt, el PSOE ha pujat una miqueta, Compromís ha pujat bastant, bueno, no sé, havia gent que possiblement ho esperava, haguera pogut passar de tot, certament eren unes eleccions molt obertes on participaven 8 partits i haguera pogut passar de tot. I se s'esperava una miqueta més que pujaren vostès i no tant Ciutadans, no? Bueno, què vols dir? Més a Benicarló? Sí, sí, aquí al poble parlo, sí. Bueno, no sé, a nosaltres ens hauria agradat més... Per les enquestes, era el principi que nosaltres estàvem en tercer lloc, no? Bueno, més que per les enquestes, per el que la gent transmitia, no? Molta gent transmitia l'apoyo, al final, bueno, han sigut 1.500 persones quasi les que ens han votat, és un apoyo important. Certament han tret la meitat que el PP pràcticament i la meitat del PSOE, però per la llei d'Hondt, la qual volem canviar perquè és absolutament injusta, doncs ens han quedat a la tercera part pràcticament, a menys de la meitat en resultat al final efectiu, que és en concejals, no? Bé, és el que té. A nosaltres un concejal ens ha costat moltíssim més que el PP o que el PSOE, com passa sempre en la llei d'Hondt. És una part injusta, però bé, és la que hi ha. Pareix que podem tindre un govern municipal d'esquerres. Bé, seria possible, clar que sí, quadraria, quadraria, sí. I vostès a lluitar pel poble, com per això s'han presentat, no? Bueno, per això ens han presentat, per seguir lluitant, i en aquest cas el partit és una ferramenta al servici del ciutadà, seguirem treballant des d'aquí perquè més gent ens conega, més gent vinga, més gent ens dona idees i tinguem més força i avant, és el que farem. A nivell de València, saben alguna cosa, com era la cosa? Bueno, no ho sé, a nivell de València no ho sé, les expectatives inicialment eren bones, però al final els resultats a vegades sorprenen, no ho sé, no tinc informació, cap ni mitja. Bueno, l'important és que estan dins l'Ajuntament, que és el que estàvem buscant. Tres regidors. Tres regidors, sí. Enhorabona, Benjamín. Moltes gràcies.